Una hora i quatre minuts ens avancem a l'horari habitual del 23-24. Comença l'anàlisi, aportem valor afegit al que ha dit i al que no ha dit el president de la Generalitat en aquesta entrevista d'uns 30 minuts a TV3. Es recompon la confiança en 24 hores? És una pregunta que ens plantegem a hores d'ara. Parlem de si s'ha recompost la confiança entre Esquerra i el govern. Què passa amb Unió? Què passa amb el govern espanyol? És irrecuperable la connexió entre governs? Hi haurà canvi de govern? S'incorporarà Esquerra? Hi ha temps de construir estructures d'estat en menys de 9 mesos? La querella contra Mas, com pot determinar el futur i els resultats de les municipals del maig? Podríem estar una bona estona fent-nos preguntes, però el que volem és donar possibles respostes en tots aquests interrogants. Ningú millor per fer-ho que 5 observadors de primera divisió, de divisió d'honor de l'actualitat política: Enric Sierra, director de La Vanguardia.cat, Albert Sáez, director adjunt del periòdico, Carles Capdevila, director de l'Ara, Xavi Xirgut, director del Punt Avui, i Milagros Pérez Oliva, directora d'Opinió del País. Ens hi posem. Benvinguts al 23-24. Bona nit a tots, moltíssimes gràcies per acceptar l'invitació del 23-24. Creiem que era interessant tenir persones com vosaltres que ens ajudin, doncs, a desfer tots els interrogants que tenim. Per cert, després d'aquestes explicacions del president Mas d'avui i d'ahir, us queden dubtes, Carles? Home, alguns sí, crec que són bastants. Per mi hi ha un dubte que és si serà possible en aquests mesos Iniciativa i la CUP, que d'aquest semblen desplaçats d'aquest acord, o autoapartats o desplaçats, si es podran reincorporar, no?, per la diversitat del procés. I a la Milagros? Sí, bueno, dubtes jo crec que tots en tenim moltes, perquè com va dir el president ahir quan va presentar l'acord, va dir que encara faltava concretar, i concretar coses molt importants. Per exemple, per mi un tema molt important que queda per concretar és que sabem el final del full de ruta en el que estan d'acord, que és intentar la independència, però no sabem quina és la metodologia que s'aplicarà. Si serà una declaració unilateral d'independència per part del Parlament immediatament després d'una selecció, si es guanyessin aquestes eleccions, o seria un altre procediment, és a dir, aquells 18 mesos de demanar una negociació a Madrid. Aquest és un tema important. Un altre dubte, si tindrem govern de coalició o no, si Esquerra entrarà al govern d'aquí a les eleccions. Li ha preguntat al president, Milagros, sí, escoltarem la resposta del president de la Generalitat, el que li ha comentat Antoni Cruanyes. Enric Sierra, el dubte, els dubtes. Sí, hi ha molts, però a mi un dels dubtes que m'assalten constantment és, després d'aquests mesos de distanciament entre el president Mas i el president d'Esquerra, si seran capaços de refer, com és voluntat del president, aquest vincle, quan d'aquí 6 mesos començaran una campanya electoral en la que concorreran com a rivals, i per tant se les hauran de tenir també, no? Llavors jo crec que això és el que més dubte en genera, i un altre també important, l'impacte, que també n'ha parlat el president, l'impacte que pot tenir aquesta nova formació Podem, que s'incorporarà de valent en les comissions electorals que venen. Hi ha hagut referències també en aquesta entrevista, doncs, al que pot passar, al que pot comportar l'erupció de Podem en unes eleccions. Xevi, Albert, tu mateix. No, jo crec que on hi ha més incògnites, ho ha dit la Mila, és en el tema del full de ruta, no? Perquè ahir no va quedar clar si hi ha un acord sobre el full de ruta o si hi ha un acord que hi ha d'haver un acord sobre el full de ruta. Per tant, a mi em sembla que aquest és el punt que, escoltant les dues conferències que vam fer fa un mes, dic escoltant perquè hi ha una que no té text, per tant no puc dir llegint, hi ha una que es pot llegir però l'altra l'has d'escoltar, la divergència era bastant notable, no? Jo diria que tant o més que la fórmula en la que es presentarien a les eleccions. I, per tant, jo crec que aquí és on hi ha bastant camp per veure què passa. Xevi. És que jo crec que n'hi ha molts, moltíssims de dubtes, però és que ja els portem arrossegats des de fa 4 anys. Però n'hi ha menys dels que hi havia, perquè si no... Jo crec que n'hi ha menys, i espero... I a mi em va agradar molt de la intervenció d'ahir les disculpes que van demanar d'entrada, perquè penso que ens les mereixíem tots plegats, perquè ha estat 3 mesos
de perplexitat per part de tots els que som espectadors. Tu deies privilegiats, però em sembla que privilegiats i no privilegiats, espectadors ho som tots. Sí, però n'hi ha qui segueix fil per randa cada dia la informació, crec que és la nostra feina. En tot cas, tothom, fins al que podríem dir menys privilegiat des d'aquesta perspectiva, ha estat víctima d'aquesta perplexitat i d'aquestes picabaralles partidistes que hi ha hagut i d'aquest tactisme. Jo crec que l'important d'ahir és que tracen un acord que deia ell, és a dir, es posen d'acord en què hi ha d'haver acord, perquè tots dos arriben a la conclusió que s'ha de treballar, no, Xavi? Que per separar no hi poden anar i que a partir d'aquí neixen un munt de dubtes, estructures d'estat, si es presentaran sota un mateix paraigües, com serà aquest paraigües, com serà el full de ruta, com serà el programa electoral, és a dir, és un munt. Una altra cosa és que a mi me n'intriguen dues de coses que segurament no és el moment de fer-se aquesta pregunta, però que espero veure-les. És a dir, una és, els pessimistes es preguntarien i si això no surt bé el 27 de setembre i no hi ha suma, què passa? Però com que jo soc dels optimistes i penso que sortirà, la pregunta que el president segurament, si la féssim, no contestaria és el primer president d'aquesta Catalunya, d'aquesta nova Catalunya independent, ell qui creu que seria? I aquesta em temo que ens hem d'esperar, perquè estic en suport tots els altres. Seria l'última vegada que es presentarien unes eleccions, no? Això ho dic perquè hi ha aquí també una clau successòria. I Junqueras ha dit avui que si no suma se'n va a casa. Per tant, hi ha una clau successòria amb els dos. Jo crec que, no sé si estareu d'acord, però d'aquelles imatges del president Mas firmant solemnement, signant en aquella taula tant amb tant de... 27 de setembre farà un any. Efectivament. I també les imatges d'aquella sortida de tots quatre quan van acordar la pregunta, etcètera. Jo crec que en aquesta compareixença d'ahir hi havia una sensació més gran de fragilitat. I en l'entrevista ho ha expressat molt bé quan li ha preguntat qui ha perdut, qui ha guanyat. I diu, és que no es tractava de guanyar o perdre, és que aquí tots teníem de posar-hi alguna cosa, perquè estàvem en un camí que era el camí del suïcidi. Mira, Milagros, farem una cosa, perquè ara mateix, amb la Judit Anteguera... Judit, bona nit. Bona nit. Hem anat intentant extreure les parts més interessants d'aquesta entrevista de Toni Cruanyes al president de la Generalitat, que s'ha acabat fa 10 minuts aproximadament. Judit, fem una cosa. Intentem, podem recuperar la part de la qual parlava ara la Milagros Pérez Oliva sobre el suïcidi. Què ha representat continuar amb aquesta política d'enfrontaments, de retrets? Exacte. Ell ha dit que el mínim que podien fer després d'aquests retrets, desencís, fins i tot ha parlat de la societat, doncs era demanar disculpes, per això ho van fer ahir, però s'ha mostrat satisfet per aquesta capacitat de reconduir la situació. Diu que els calia temps per recuperar el rumb, podríem dir, aquest treball en comú, aquesta unitat, que ara s'ha tornat a mostrar, si no, anaven cap al precipici primer, després cap al suïcidi. Ha estat molt contundent, eh? Ho veiem. Podem escoltar-lo. I ens havíem de donar una mica de temps per refer la cultura del treball en comú i de la unitat. A on anàvem en les circumstàncies d'aquestes darreres setmanes? Anàvem al precipici polític, anàvem al suïcidi. I això no tenia cap sentit. Per tant, o anàvem junts ara, que era la meva proposta, o si no podíem anar junts i havíem d'anar relativament per separat, almenys havíem de recrear un clima d'unitat i de treball en equip i de treball en comú. I això és el que farem en aquests propers mesos. Ja veu molt contundent a l'hora de criticar la forma, Judit, com l'espectacle aquest que s'ha donat els últims mesos després del 9-N, una desavinença que el president Mas ja va dir que havia començat el mes d'octubre al Palau de Pedralbes. Molta contundència també quan ha parlat de Mariano Rajoy. La resposta, exacte. Avui Rajoy ha parlat de fracàs respecte a l'acord d'ahir. I, de fet, Artur Mas ha dit que l'inquieta formar part d'un estat que es diu democràtic i que després posin tots aquests impediments. Si us sembla, podem escoltar aquestes paraules. Autoritarisme, ha parlat d'autoritarisme. Si ho hem hagut de fer en forma d'eleccions és perquè no ens han deixat cap altre camí. Sento aquests dies, aquestes hores, vaja, que parlen de fracàs de la política catalana. Fracàs per què? Per posar les urnes? Qui fracassa? El que posa les urnes? Perquè no li deixen altre camí que fer-ho a través d'unes eleccions, per exemple, o fracassa el que impedeix fer-ho d'una forma correcta. I, de fet, també hem d'afegir unes paraules, Agustí, si et sembla, del final de l'entrevista del president. Estàvem nosaltres venint cap aquí, però m'informen ara mateix que ha dit que és un honor tenir una querella per complir el mandat del Parlament. Escoltem-lo, també. Tenir una querella a sobre, com la vicepresidenta o la consellera d'Ensenyament, per haver complert amb el meu compromís electoral, per haver escoltat a la gent,
per complir els mandats del Parlament de Catalunya molt majoritaris. Doncs escolti'm, per mi és un honor això. Ara, si vostè em diu, preferiria no tenir aquesta querella a sobre, evidentment preferiria no tenir-la, i a més no l'entenc. No entenc com en un estat democràtic, un govern, l'espanyol, i un estat, l'espanyol, ha de defensar-se o ha d'atacar a base de querelles criminals per la via del Codi Penal perquè algú compleix els programes electorals, escolta la gent i compleix els mandats parlamentaris. És increïble. A 10 i 6 minuts, Judit, com hi ha més fragments que podem repassar, perquè també ha parlat d'aquesta possible entrada o no d'Esquerra al govern, de si hi hauria canvis o no al govern de Catalunya, també ha parlat de si hi havia un document escrit de la reunió d'ahir. Sí, hi ha molt més contingut, el vaig a preparar i torno a seguir. Molt bé, Judit, gràcies. En relació al que dèiem, es pot recompondre la relació entre els governs? Com veuen vostès ara mateix? Entre els governs de Madrid i el d'aquí? Sí, després de, per exemple, el que hem pogut sentir ara del president Mas. Si cap esperança... Cap de vostès, senyor Sáenz, tampoc. Home, sempre poden... I clar, si fa una setmana haguessis dit s'aprovarà el pressupost 2015 de la Generalitat, haguessis dit no, i ara és que sí. Per tant, pot passar, com deia aquell, qualsevol cosa en qualsevol moment. Però vaja, no s'albira en l'horitzó que pugui haver-hi cap canvi de posició quan, a més, anem a un any electoral. Per tant, vol dir que... El senyor Rajoy comença aquest dissabte la campanya de les municipals amb una conferència sobre seguretat, la setmana que ve... A més, ja penso que això també ho parla el president, que sí que hi ha la incògnita de si continuarà sent tan agressiu en aquest sentit l'Estat, fins i tot a nivell econòmic, o de posar de dificultar aquests mesos o no, perquè aquí sí que, quan tens l'escenari d'unes eleccions, s'ha demostrat en aquest temps que si l'actitud és molt hostil, això també dona vots a aquests dos partits que hi van estar d'acord amb aquest paraigua comú o amb el que hi hagi a les eleccions. Per tant, jo crec que aquesta és incògnita. Aquest president Mas també s'ha demostrat fins i tot desafiant, de dir com pot un estat posar en risc l'economia del motor. Però, per cert, això ho està fent. És a dir, que era una pregunta retòrica que volia dir, ho pot fer més encara, però sí que ha passat aquest temps. És a dir, que l'acord jo el descarto, sí que per mi és interessant, perquè ho hem estat valorant tot aquest temps, si hi haurà un punt de dir, intentem posar-li més difícils aquests mesos de govern amb el risc que això els dona vots, o no, diguem. Jo crec que fins ara... El que ha passat és que sempre s'ha exercit aquesta hostilitat, com demostra la querella. Les campanyes pivotaran sobre Catalunya, perquè tenim... Sí, totes les del 24 de maig, les municipals... Jo crec que ahir el president Mas va donar per inaugurada les campanyes electorals, aquest any electoral, que ha començat a rodar, i Catalunya serà un dels centres de debat, efectivament. Jo estic bastant d'acord en que no deixaran passar ni una, i que això s'ha vist, diguéssim, al llarg de la història, que dona vots i la radicalització en el sentit del discurs vers Catalunya, doncs a Espanya, en el Partit Popular i també en el Partit Socialista, li han donat històricament vots. Per tant, no en tinc cap mena de dubte que això anirà per aquí. Però és que hi ha elements paral·lels al tema electoral que han sortit també en l'entrevista i que poden ser fonamentals en el dia a dia. És a dir, el president Mas ha reconegut que més de la meitat del deute de la Generalitat ja està en mans de l'Estat. La gestió, diguéssim, diària, les nòmines, etcètera, es paguen a través d'aquest fons de liquiditat autonòmica que paga el senyor Montoro. Per tant, sempre podran dir des de Madrid que tenen la clau de la caixa i això és una llosa que sempre pesa sobre la gestió de la Generalitat. La mateixa dinàmica, jo crec, de com han anat les coses fa que tant la mateixa Convergència com el mateix PP els interessa, d'alguna manera, polaritzar-se encara una mica més sobre la qüestió catalana, el PP perquè utilitzarà aquesta qüestió per guanyar vots a la resta d'Espanya. Això és impepinable. Però el PP també sap que guanya vots a la resta d'Espanya, però també és una fàbrica de generar independentistes, això ho diuen totes les formacions polítiques independentistes, i l'ANC també ho diu, això. No, però és que a la resta d'Espanya té més vots a guanyar. Aquí ja estem perduts. Aquí el PP ja té una importància política residual des de fa temps. I, per tant, jo crec que ho donen per perduts. I ja es veu que en les enquestes una part del vot del PP encara se'n va a Ciutadans. En canvi, jo preveig que pugui haver-hi en aquests 6 mesos serviran per bastantes coses. Jo crec que aquest acord
en part beneficia bastant a Artur Mas, que estava en una situació difícil i que havia de sortir d'aquest impàs, i crec que surt amb bastanta habilitat. Ha fet gala un altre cop d'aquesta astúcia que diu ell que està practicant. Crec que, de fet, el full de ruta que es van anunciar ahir són uns mesos en els que s'intentaran fer aquestes estructures d'estat que necessàriament comportaran tensionaments polítics forts amb el govern de Madrid, que haurà de sortir a defensar la unitat d'Espanya, i llavors ja estarem un altre cop sobre aquesta dialèctica que des de Catalunya s'està posant en qüestió la unitat d'Espanya, i això li va bé al PP també a la resta. Però, per altra banda, també necessitava uns quants mesos, jo crec que aquests mesos li van bé, i ho va dir ahir expressament, ho va fer explícit, per intentar corregir una certa imatge que li causaria un gran desgast polític en les eleccions. És a dir, va dir que aplicaria polítiques socials, per exemple, en temes de pobresa energètica, en els temes de la pobresa infantil, etc. Perquè Convergència sap que en les properes eleccions, en el proper cicle electoral, les tres eleccions que vindran aquí a Catalunya, hi haurà un vot que pensarà no només en termes de país o en termes d'identitat, sinó que pensarà també en termes socials. I Convergència patiria un desgast molt important per haver sigut el govern que a Catalunya ha aplicat les polítiques d'austeritat, de retallades, etc. I, a més, que també ha tingut problemes de corrupció, com han tingut altres partits. L'Albert i en Xevi. No, a veure, jo crec que aquí hi ha un marge per la conjuntura que li permet fer algunes coses al govern que potser fa, quan va presentar l'esborrany de pressupostos, no es podien fer. És a dir, primer, les previsions de creixement de l'any 2015 aniran a l'alça per la baixa del preu del petroli i per l'abaratiment de l'euro. Això, per tant, incrementarà els ingressos sense pujar els impostos per augment de l'activitat econòmica. Dos, el PP, per ajudar els seus barons a que guanyin les eleccions, ha acabat reduint pràcticament a zero els interessos del FLA, que això també és un marge petit, però és un marge. A més, està disposat a comprar el deute que les autonomies tenen amb els bancs, que això torna a generar un cert marge, i per tant aquí ens podem trobar que la setmana que ve, en la línia del que deia la Mila, hi hagi de cop i volta un acord amb 200 o 300 milions d'euros, a més de la recuperació de la paga dels funcionaris, que ja ha estat virtualment aprovada, que li doni un marge tant al president per compensar aquesta imatge com a Esquerra per justificar la votació dels pressupostos. I després jo crec que el govern espanyol arriba un moment que tampoc sap molt bé què fer, perquè l'argument que avui han posat, per exemple, el president, la vicepresidenta i la consellera d'Ensenyament per recórrer la querella, per recórrer l'admissió a tràmit de la querella, és que el govern central va consentir. Per tant, aquí, això també ens ho hauran d'explicar, perquè alguns que vam explicar que hi havia hagut converses per consentir ens van tirar la caldera de Pere Botera, i resulta que ara és l'argument amb el qual la Generalitat presenta el recurs de suport. Xevi. Tot i que penso que és cert el que diu l'Albert, hi pot haver algun moviment que alleugereixi la tensió entre Catalunya i Espanya, entre els governs, per la conjuntura, i que la conjuntura porti això i que es pugui fer lectures amables als dos costats. Penso que el guió està molt avançat en aquestes alçades de la pel·lícula, i que és molt complicat que hi hagi marxa enrere, perquè el president, el dia abans que arribessin a l'acord, crec que era dimarts, va dir que el procés s'ha embolicat, o la relació se'n va fer servir el terme embolicat. Aquest embolicament, que és la perplexitat que generava amb els ciutadans aquests tres últims mesos, jo crec que fins i tot des del govern de Madrid es va interpretar una vegada més com això ja està. S'ha desinflat, s'ha acabat, ja no hi torna a haver procés. Per enèsima vegada. Per enèsima vegada, i aquest és un error que cometen, i sortosament, des del meu punt de vista, no només el govern espanyol, Xavi, aquí a Catalunya hi havia molta gent també que pensava això. D'acord, però en tot cas, qui té en aquests moments una de les claus de negociacions per fer una proposta, que ara ja no la té, diguéssim, perquè no la compraríem, jo crec, en el sentit que el govern i Esquerra i que el país mateix, aquests 2 milions, 3 milions de catalans que surten al carrer, l'oferta que hagin de fer perquè ens quedem, diguéssim, ha de ser, vaja, no l'albiro, diguéssim, ni a llarg termini. I el que ha de venir a partir d'ara, tota aquesta formació d'estructures d'estat, aquest full de ruta que hem dit, no està definit,
Això jo crec que acaba amb més tensió a partir d'aquí. I arribarà un moment que un president querellat, un govern que té tres querelles damunt la taula, i que crec que preparem-nos, que en baixaran unes quantes més, diuen, desobeirem i aplicarem la llei Wert, fabricarem estructures d'estat. El dia que el Parlament aprovi una llei de seguretat social, alguna cosa passarà. Avui ho han dit, la reacció del govern del PP gairebé valida que l'acord és exitós, diguéssim, perquè la reacció que provoca ho valida. A partir d'aquí, jo crec que el full del que ha de passar no té massa... Podem anar amb carrils separats, xocants, cadascú fa una descripció diferent, depèn de com ho interpreti, però en tot cas són dues vies paral·leles que no es troben de cap manera. Aquí hi ha més agents, evidentment. I discrepo només amistosament de la Milagros quan diu l'acord que es visualitzava dimecres ha afeblit, diguéssim. Era més fràgil. Jo crec que enforteix. És a dir, que més que afeblir la relació, jo crec que enforteix. La Milagros parlava del suport que tenia l'acord. Jo parlava del llenguatge corporal. Del llenguatge i l'escenografia donava una sensació de més fragilitat que no la que donava abans. I era conseqüència d'aquesta tensió extrema que han viscut les últimes setmanes, que veien... El llenguatge corporal. Només és una qüestió de llenguatge corporal. S'ha tret des de l'oposició la presència de persones en aquestes fotografies que vam poder veure la d'ahir i la que vam poder veure el 12 de desembre. A part que hi havia actors que no hi eren. Per això feia referència jo que hi ha altres agents aquí, que no n'hem parlat fins ara. Hem parlat de les dues grans forces polítiques. Vaja, són tres partits polítics, Convergència, Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. Ens interessa molt avui el programa saber com han vist aquests últims esdeveniments a Catalunya. Abans, però, hi ha hagut una coincidència entre els cinc membres de la taula i és que les relacions amb el govern d'Espanya pràcticament impossible, per no dir possibilitat 0,1 de recuperar-se, de refer-se. De fet, hem volgut fer un històric sobre quin ha estat el posicionament del president Rajoy, els plantejaments, el dret a decidir que s'han fet des de Catalunya. Ell ha deixat claríssim sempre, de fet ho ha fet avui mateix, que amb la unitat d'Espanya no s'hi juga, no se'n parla d'això, és indiscutible. Yo no voy a aceptar que nadie juegue con la soberanía nacional. Lo que sea España es una decisión que no corresponde ni al presidente del gobierno ni a ningún partido. Lo que sea España no lo podemos decidir el señor Mas y yo en una conversación. Mientras yo sea presidente del gobierno, ni se celebrará ese referéndum que algunos pretenden, ni se fragmentará España. No se me busque para negociar lo que considero que perjudica profundamente al conjunto de mis compatriotas. Esa iniciativa choca frontalmente con el fundamento mismo de la Constitución, que es la indisoluble unidad de la nación española. No se puede caminar hacia la Edad Media y hay quienes se empeñan en luchar contra el mundo. Yo sigo abierto al diálogo, como siempre. Lo que no puedo aceptar es que se hagan cosas vulnerando la ley, porque para eso soy el presidente del gobierno. Facilidades para quienes se integren en este tipo de procesos, me temo que muy pocas por parte de los 28 estados de la Unión Europea. Es falso que el derecho a votar y a decidir sea un derecho que se pueda atribuir unilateralmente a una comunidad negándoselo al resto de la nación. Esa Constitución es la garantía de nuestros derechos y de nuestras libertades. Diálogo y ley. Y si vemos que hay cosas que vayan contra la legislación, pues tendremos que recurrir. Convocar ahora elecciones en Cataluña a mí no me parece lo mejor ni lo más positivo. Es lisa y llanamente la constatación de un fracaso y corresponderá a los ciudadanos de Cataluña dar su opinión sobre este asunto que a mí me parece de una extraordinaria gravedad.
El president Rajoy, de fet, estem veient ara mateix una de les convidades a la segona hora del programa, Carme Forcadell, ens visitarà aquí el 23-24, i també veiem Muriel Casals, totes dues les presidentes de l'ANC i d'Òmnium Cultural, amb qui conversarem cap a les 11 de la nit el 23-24. Tenim moltes preguntes a fer en aquestes dues entitats sobre doncs, la seva intervenció, fins a quin punt ha estat decisiva per poder veure el que vam veure ahir, aquest acord de recomposició. Parlaven d'unitat, el president Mas i el president d'Esquerra Republicana, Junqueras, unitat que altres forces polítiques no consideren d'aquesta manera, recomposar la unitat, sinó que parlen de recomposar el pacte de legislatura que tenien Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. De seguida la saludarem aquí el 23-24. L'Enric Sierra volia comentar alguna cosa sobre la intervenció de Rajoy. I sobre el que es deia abans de la intervenció, l'escenografia, no? Aquesta imatge d'habilitat. O sigui, el mateix president ho acaba de dir. Estàvem a punt de tenir un accident irreversible. Un suïcidi. Sí. Per tant, sortien d'un ensurt molt gran i de salvar els mobles en l'últim minut, després de 4 hores i forçats una miqueta perquè la situació, doncs, l'alternativa a aquesta situació era un drama i era tancar finalment el procés. Per tant, jo crec que la foto d'ahir era de debilitat i ara, diguéssim, com aquell que surt d'una malaltia, doncs surts més fotut i més prim i ara toca, ell deia, toca refer aquesta. Bueno, jo crec que això també... Jo no ho associo a debilitat. També és un procés en el qual, sí, vam veure abocats que en algun moment parla de suïcidi polític, és a dir, Convergència sap que sense Esquerra això no funciona i Esquerra sap que sense Convergència això no funciona i segurament sense altres en aquest joc, diguéssim. Però que d'aquí n'hàgim d'establir, que afaulien jo la imatge d'ahir... Quan un surt i demana disculpes, com van sortir els dos, és que alguna cosa ho hem fet fatal. Veurem en les properes setmanes, i jo crec que la prova de foc estarà en les eleccions municipals, si n'han sortit. Primers pressupostos, no? Primer s'han de discutir els pressupostos. Això ja està tancat, ja? Ja anaven per feina i retiraran... Fem una cosa, que en Carles volia comentar una cosa i la Judit ens espera per aportar més fragments. Jo volia complementar això en el sentit que és veritat que hi havia una frase de Rajoy que va dir... l'anada a l'anterior, que va dir a veure qui li entra antes el vértigo, qui agafa vertigen abans dels dos. I el president Mas ha fet com dues partides simultànies a veure quan li desafia a veure qui li agafa abans el vertigen, si Rajoy o ell, i ara l'ha tingut amb Junqueras. Jo crec que el que ha passat, i jo puc estar d'acord amb el Xavi, que no necessàriament serà dèbil aquest acord, però sí que neix en el moment en què els dos els hi entra el vertigen. Ell diu al precipici, és un moment en què hem estat 3 mesos en què tots anaven avançant una passa, i el que sí que és cert és que amb aquesta estratègia que també ha admès ell, que és, en el fons, ha dit, necessitàvem temps per curar les ferides, és a dir, tal com estem ara, quan està dient tal com estem ara no podem anar a unes eleccions, també està dient que no estan curant les ferides, a la bona tarda no cicatritzen. Ara, el que sí que és cert, per tancar amb el que dèiem abans, és que en aquests escacs simultanis, un cop has fet els escacs, diguem, has empatat en el taulell amb Esquerra i t'has donat uns mesos, vas al següent i allà hi torna a haver Rajoy a veure qui li agafa el vertigen en aquests 6 mesos. I jo crec que això que han garantit, per mi el risc, suposo que en parlem en algun moment, perquè a les 11 tindràs la Muriel i la Carme Forcadell, el risc sí que és, com que el procés és molt emocional, això que hem batejat la gent que empeny, això jo sí que he notat des de l'ara, que cada passa era celebrada amb certa eufòria per la gent, i aquesta passa d'avui, els lectors, la gent, no ho celebra amb eufòria, ho celebra amb un alleugeriment, de dir, buf, ho han posat d'acord, i s'instal·la una desconfiança, o jo deia, una confiança vigilada, és a dir, la gent diu, va, s'han entès, però a veure, no? És a dir, jo crec que això també és molt important. Però, per tant, Carles, amb aquest dibuix que acabes de fer, és evident que el procés ara mateix està més dèbil que fa 3 mesos. El procés té 2 protagonistes menys. Jo crec que de cap manera... L'eufòria que hi va haver després... Tots els que som aquí som conscients que això era molt complicat, i el que hem vist és que és això. Tots hem vist i hem sigut conscients, i ens han radiografiat el minut, que jo penso que en algun moment fins i tot ha estat un error aquesta persecució i aquest minutatge que hem fet tots plegats i que ells s'han deixat fer, perquè en algun moment hem vist algunes mancances lògiques del procés. Carat del canto del duro en algun moment que això patés, sí, però també hem vist de la mateixa manera que potser hi ha hagut alguna flaquesa en algun moment que et pot portar a aquesta conclusió, jo crec que també tots hem vist una fermesa. Tots sabíem que
La setmana passada el president hi va haver un moment que va estar a punt de dir, escolta, em tiro sol, i estic tan convençut que fins i tot sense Esquerra Republicana, jo diré, per tant, més que un procés feble, en el sentit de procés, allà on estem tots plegats... El president sabia que n'ha sortit. El president ha dit obertament que necessiten millorar, ho ha dit ahir i ha tornat a dir-ho avui. Aquí el dubte, per acabar, el dubte és si han après la lliçó. És a dir, quan un té un accident o està a punt de tenir un gran accident, diu, a partir d'ara conduiré una mica més amb prudència. Jo crec que d'aquí ve una mica la mala cara, eh? Estem d'acord. Jo crec que la mala cara ve de que no... És a dir, el pas que van fer ahir vol dir que renuncien a anar cadascú per la seva banda. I això pot ser molt bo per això, que jo no sé què és exactament, però que li dieu el procés, però que, en canvi, per ells com a persones i com a líders polítics és renunciar a tenir determinades aspiracions. Com s'ha de dir, Albert? No s'ha de dir el procés, com s'ha de dir? És que jo no sé què és un procés, però jo crec que això és... Un camí? Bueno, sí. Un, dius, Milagro? Jo, un camí. Un projecte polític. Projecte. Fem una cosa, recuperem, si us sembla... A mi no m'agrada, jo no he dit camí. Perdoneu. Aquest és un procés que ens porta a algun lloc, no? Un procés del qual el president Mas, en el cas de les eleccions, Judit, volia anar més ràpid, ho ha reconegut. Hi havia l'escull aquest dels comicis a la primavera o a la tardor, ell ha reconegut que volia anar més ràpid, diu que així ho va demostrar amb la conferència del dia 25 de novembre, recordem. Aleshores ha dit, això podia ser anar ràpid si anàvem junts. Per tant, es referia a la llista unitària. Ha insistit força vegades amb el tema de la llista unitària en aquesta entrevista. Han passat dos mesos, no ha pogut ser, ell diu, he hagut de ser més flexible, diu, s'ha mostrat més flexible, i d'aquesta manera s'ha acordat una nova proposta, hi ha un nou pacte. Diu, no és el meu acord ideal, però lluitaré com si ho fos. Jo també volia anar molt ràpid. Jo quan vaig fer la conferència del 25 de novembre ho vaig explicar. Jo vull anar ràpid, jo volia que les eleccions fossin ara mateix, aquest mes de març, aquest mes d'abril, aquesta primavera. Però Unió Democràtica, en canvi, volia acabar la legislatura. És cert, i no ho nego. Jo he escoltat totes les opinions, i òbviament també la d'Unió Democràtica, entre altres coses, perquè forma part del meu govern i formem una federació. Com he escoltat també l'opinió de Convergència, etcètera, etcètera. Però el que vull fer notar és que jo, com a president, quan vaig intentar explicar com jo ho veia i què proposava, jo vaig dir, si anem junts, molt ràpid. Aquesta era la meva proposta. Per tant, el calendari no era un problema. Ara, en la meva filosofia, si hem de defensar una cosa junts, si estem d'acord amb el full de ruta, si després hem de governar junts, com es diu, per què no anem a buscar els vots junts? Judit, el president Mas, l'oposició, ha insistit molt i avui Antoni Cruanyes li ha preguntat, aquest acord és inconcret, no hi ha res escrit. Exacte, ha dit, sí, sí que hi ha un document, jo vaig escriure un document amb els acords fonamentals que es van parlar ahir en la taula de negociacions, diu que és un document per això que ara s'ha d'acabar de redonir entre tots els participants de la trobada d'ahir. Sí que hi ha un document escrit, el que passa és un document escrit que jo m'he responsabilitzat precisament d'escriure, com a resum de la reunió d'ahir, sobretot dels acords, no tant de l'acte de la reunió, perquè això, evidentment, no s'escriurà, o almenys no s'escriurà ara, però sí dels acords fonamentals en els quals es va arribar. I ara el que farem és acordar el contingut d'aquest escrit, si és que hi ha alguna variació, i a partir d'aquí el donarem per bo. També s'ha parlat molt avui Esquerra Republicana. Els últims dies sempre s'ha plantejat la possibilitat que Esquerra entrés en el govern. També li hem preguntat al president sobre això, si el govern canviaria o no canviaria. Ell ha parlat que materialment 9 mesos no és molt temps per posar-se al dia les persones que hi haguessin d'entrar, però vaja, tampoc ha descartat del tot que hi hagi algun petit canvi. Exacte, reconeix que ahir se'n va parlar, damunt de la taula de negociacions es va parlar si Esquerra podia o no entrar al govern, però també ha dit que no cal desmuntar un govern que estava fent una funció en un moment en què el país viu una situació especialment delicada, però és això, ha deixat la porta oberta, però diu que bàsicament d'aquí al setembre el govern serà pràcticament el mateix. Però Esquerra Republicana s'ha proposat per entrar al govern? Es va comentar com moltes d'altres coses ahir, va ser una de les propostes per donar aquest senyal que realment la cultura de l'acord i de la unitat es refeia ràpidament, i per tant això ho estudiarem, insisteixo, però no a base de desmuntar un govern i un funcionament d'un govern que està complint una funció i que, a més del procés polític, té un munt de temes més dels quals s'ha d'ocupar i dels quals s'ocuparà, perquè li torno a dir,
Jo tinc el màxim interès que, a més del procés polític, en paral·lel hi hagi aquesta acció de govern sòlida en un moment que el país la necessita. Molt bé, Judit, moltes gràcies. Això de l'entrada d'Esquerra al govern és una cosa que també depèn de Convergència, però d'Unió. I aquí Unió, hem de parlar d'Unió Democràtica de Catalunya. Què passarà amb Unió? Perquè avui li hem preguntat més d'una vegada si s'apuntaria un full de ruta independentista, la formació democristiana. Unió, aquesta jugada ha guanyat temps i ha guanyat almenys... Però volia acabar la legislatura. Sí, no, però donat que no la podrà acabar, ha guanyat els regidors que pugui obtenir en aquestes properes eleccions municipals. Perquè, efectivament, si s'hagués produït unes eleccions ara al març amb un full de ruta similar al que s'està parlant, hi hagués hagut un trencament, Convergència i Unió haguessin concorregut separats a les eleccions municipals i això hagués debilitat, òbviament, la potencialitat, la potència municipalista de la federació. D'aquesta manera, en fi, no tinc cap mena de dubte que el full de ruta no el coneixerem del tot o no s'aprovarà del tot fins després de les eleccions municipals i serà aleshores quan Convergència i Unió ja haurà passat les eleccions i ja tindrà asseguts els seus regidors d'un i d'altre partit. Fem una cosa, escoltem què deia avui Ramon Espadaler sobre això, aquest ajornament del debat sobre si Unió Democràtica s'apuntaria o no a un full de ruta independentista, i també Esquerra Republicana parlant de l'any 2016, diu Oriol Junqueras, serà l'any de la independència. Això és el que espera el líder republicà. Crec que ens equivocaríem com a Unió Democràtica de Catalunya si ara, abans d'unes eleccions municipals, ja comencéssim el debat programàtic. Hi treballarem, evidentment que hi treballarem, però en qualsevol cas, ara insistim que el que toca des de la perspectiva d'Unió és governar, és aprofitar aquesta estabilitat parlamentària, és aprofitar aquest suport parlamentari, és aprofitar que tenim pressupostos, és aprofitar que tenim un conjunt de lleis que són molt positives pel país. Jo estic segur que l'any que ve hem d'exercir la independència de Catalunya. Per tant, el 2016 hauria de ser l'any en què estéssim exercint la independència de Catalunya i estéssim... Jo crec que la nostra obligació és fer-ho quan abans millor. Entraria al govern si li oferíssim? Vostè? Sí. Vostè? Sí, però en tot cas, això ho decidirà Esquerra Republicana, però sí. Milagros. L'Enric diu que passi el temps, juga a favor d'Unió Democràtica, que aconseguirà regidors a les municipals. Coincideixes amb ell? Bueno, jo ahir... A mi m'ha semblat trobar un contrast molt fort entre la tibiesa que ha expressat el president avui quan se li ha preguntat sobre la possibilitat que Esquerra entrés al govern, més aviat tirava pilotes fora, i la mateixa pregunta que li van fer a Junqueras, després de la compareixença de Junqueras, la seva resposta va ser molt més enfàtica. Va dir, sempre ens han ofert per entrar al govern, no ho descarto, ho hem de discutir, ho hem de parlar, etc. M'ha sobtat, veure que avui el president estava molt tevi, molt tevi. Sí, però el president Milagros també ha comentat, nosaltres ja vam oferir a Esquerra en el seu moment que entrés en el govern, també ho ha recordat. Han jugat el gat i el ratolí durant tot aquest temps. Ara bé, a mi em sobta i penso que aquesta segueix sent una incògnita important, perquè jo crec que el pacte d'ahir inevitablement lliga a Esquerra i a Convergència de cara a les municipals. Difícilment podran anar a fer una confrontació que seria lògica, perquè representa que Esquerra Republicana té en les municipals l'oportunitat que estava esperant d'arribar a assolir la implantació territorial a costa de Convergència, precisament, amb la que ve somiant des de fa molt de temps. I si algun interès tenia per Esquerra aplaçar les eleccions era precisament per poder fer aquestes municipals i dominar un bon nombre de municipis a Catalunya. El que passa és que serà difícil que quan facin campanya cada un dels pobles, dos partits que estan compromesos en un full de ruta per anar a unes eleccions autonòmiques que tots dos concurrentment volen guanyar, és molt difícil que es tiren els trastos pel cap. Però les eleccions municipals no són molts microcosmos dins d'un gran cosmos. Ho són, però a nivell general... Hi ha una part de les eleccions municipals que funciona al marge de la política nacional, i aquí és on jo crec que a Esquerra li feia pànic haver d'anar en aquesta part de les municipals després d'haver fet una llista conjunta amb Convergència. I, per tant, aquesta era una pressió molt forta que tenia Junqueras per no fer la llista única. I això que diu la Milagros afectarà sobretot a Barcelona, que és on
la dinámica municipal. Bueno, i Lleida, i Tarragona, també, no? Sabadell, i Terrassa, i... Bueno, però Sabadell i Terrassa, això ja és... Aquí la lluita no és exactament així. A més, jo crec que en alguns llocs Esquerra, i per això tampoc volia la llista única, portava molt de temps fent un altre tipus d'estratègia local, implantació, acords amb líders, exlíders d'altres partits polítics, etcètera, etcètera. Per tant, jo crec que això tindrà una altra dinàmica. Com també crec que això d'Unió és un problema només periodístic. És a dir... En quin sentit ho vols dir? Perquè si tu mires el que ha passat als pobles quan hi ha hagut la moció sobre la independència, hi ha un munt de pobles on Unió té un full de serveis independentistes molt més brillant que el de Convergència. Però molts, moltíssims. Vull dir que jo crec que la direcció actual d'Unió, perquè jo crec que està en un procés... Hi ha una transició nacional i després hi ha una transició... En el procés participatiu, encara que... No, perdona, en un match ball van donar llibertat de vot. En un match ball, perquè el senyor Urantilla es vol retirar de la política sense haver perdut una votació. El senyor Urantilla es vol retirar-se de la política sense haver perdut una votació a la Unió Democràtica, cosa que em sembla molt bé. I, per tant, en un match ball va salvar aquell match ball. Però ell sap perfectament que el que necessita Unió no és temps per preparar-se, per deixar formar part de CiU, perquè no seguirà el full de ruta independentista, sinó que necessita temps per fer el relleu en la seva direcció, perquè aquells dirigents que no estan disposats a fer aquest pas hagin abandonat la seva responsabilitat. Unió acabarà sent una formació clarament independentista, és el que estàs dient. Vaja, jo no en tinc excessius dubtes. Jo ho comparteixo. A banda que penso que les eleccions municipals i alcaldables que estaven molt contents que el full de ruta nacional o la situació nacional passés per sobre del tema local, i n'hi ha que és justament a la inversa, vull dir que aquí trobaríem en funció de cada casuística. Però en el paper d'Unió sí que és fonamental en aquest procés. Estic d'acord amb l'Enric que han guanyat temps, ja fa molts mesos que estan guanyant temps i fa algun any, diguéssim, que guanyen temps en aquest terreny, però estic d'acord que el problema d'Unió a vegades, periodísticament, és dir, apliquem un eufemisme quan diguem què passarà amb Unió. I el que estem dient, com deia l'Albert, és què farà Duran i Lleida. Moltes vegades... Si t'ho dic jo, perquè moltes vegades... Moltes vegades ho tradueixo a les preguntes que et fa... Estem aquí per interpretar-ho tot, no? Moltes vegades les preguntes que t'acaba fent molta gent, i escolta'm, tu que ho segueixes més, això que deies tu en la introducció és... Què farà Duran i Lleida? Perquè en aquesta situació que ens trobem i en aquesta dicotomia hi ha partits que estan incòmodes i que la militància està, no sé si dir-ne partida o repartida, que seria el cas, per exemple, d'Iniciativa, que diguem, escolta'm, ja... Hem de parlar-ne d'Iniciativa de la CUP. Hi ha gent a Convergència que està incòmode. Però és molt clar... També hi ha consellers que estan incòmodes. És molt clar, segons quines formacions, que no pensen el mateix. Jo crec que el problema d'Unió està més entre la militància i la direcció. I estic convençut que això s'aclarirà. Jo sempre és el que deia Rebeus, que aquestes dues campanyes sí que és cert, al final, que jo crec que Convergència i Esquerra han entès que no es poden ni casar ni separar, sinó tot el contrari. És a dir, que casats no volen, per dir-ho així, casar-se no volen, i que separar-se no els hi permet. És com si tinguessin una empresa i estiguessin casats i han decidit que es divorcien, o que no es casen, però l'empresa no es manté. I per tant, jo sí que penso que ja així s'està durant. I és cert que tu mires el paper de la presidenta del Parlament, parella de Conveniència. El conseller d'Interior, que és d'Unió, la vicepresidenta, amb una querella a l'esquena, diguéssim, és d'Unió. És a dir, el paper d'Unió a vegades l'etiquetem molt ràpidament, però és cert que en tot aquest procés que hi ha hagut... Deixeu-me parlar d'altres formacions polítiques i, si vols, Carles, després afegeixes, perquè crec que hem d'incorporar també, com dèiem, la foto del 12 de desembre de 2013. Hi havia més formacions polítiques que no pas les que vam veure ahir. Era una fotografia diferent, podríem dir-ho, perquè la del 12 de desembre era de forces sobiranistes i la que vam veure ahir era d'entitats de la societat civil independentistes i dels dos grans partits, centre dreta, centre esquerra, independentistes. Són fotografies que s'han comparat, que no sabem si es poden ben bé comparar exactament, però vaja, Iniciativa i la CUP no hi eren. Però també hem sabut que hi ha hagut reunions, que hi està havent reunions aquests dies, no només entre Convergència i Esquerra. De fet, Junqueras ahir va dir que esperaven incorporar, i el president també, altres espectres polítics del país a banda de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya. La CUP i Iniciativa, què han dit avui? Doncs Iniciativa insisteix que és un fracàs del president Mas, i la CUP, com sempre, en el seu paper molt crític, força retrets al president Mas. Ho veiem.
un acord de govern i la pròrroga del mateix, que significa que Mas no comparegui a la comissió Pujol durant les explicacions que ha de donar. I per nosaltres això el que significa clarament és pròrroga. Pròrroga per Convergència i Unió, pròrroga per Artur Mas, pròrroga per Boi Ruiz, pròrroga per la privatització de TEL, pròrroga per la segregació d'hospitals públics de l'ICS, a canvi de cap contrapartida social. Tanquen en fals un episodi vergonyós de debat públic on s'ha vist molt clarament que la principal preocupació en aquest debat era la distribució dels vots entre tots dos partits, perquè en el centre del debat no hi ha estat, ni en el resultat de l'anunci fet ahir hi és, cap full de ruta cap a la independència. Però quan començàvem, sí, quan començàvem jo justament et deia que per mi una incògnita és si es podran reincorporar, no, iniciativa. Avui es nota molt que encara que sigui d'aquí uns mesos, això ja és campanya, és precampanya electoral, i per tant, justament aquesta empresa que deia l'Albert, aquesta associació Convergència-Esquerra, deixa un espai a les esquerres, a Iniciativa i a la CUP, per dir, doncs, aquests d'esquerra no ho són, perquè estan més a prop de Convergència, no? I és el discurs que feia, no? Però per mi sí que és una incògnita, això, perquè... I també la presència de les dues convidades que tindràs ara quan ens envies cap a casa nosaltres, que... Perquè és cert que és una foto que no només desapareix Iniciativa i la CUP, sinó que en lloc d'ells hi apareix la Carme Forcadell i la Muriel Casals, per dir això, la societat civil, però aquesta societat civil fins ara també representava a Iniciativa i la CUP, és a dir, representava els que estaven pel dret a decidir, per dir-ho així, o almenys hi ha gent que ho interpretava d'altres maneres, no? Però jo crec que això sí que és interessant. A mi em sembla que això sí que és una debilitat. Clar, per això dic, això és un canvi d'actors, però també debilitat perquè, pel que elles, si elles dues estaven allà, i per tant no elles dues, sinó Òmnium i l'ANC, estaven allà per substituir Iniciativa i la CUP, que això no és, o estaven exercint de vigilants, no? Jo crec que aquesta confiança és una confiança vigilada, per tant estaven exercint de cicerones o de dir, va, porteu-vos bé, no? Però jo crec que evidentment en les majories, al marge de si ens creiem que suma o no suma, el que és evident, jo crec que ningú pot discutir, és que això va molt justet. Farem una cosa, perdona, Carles, intentarem recuperar el moment en què el president Mas li han preguntat sobre el paper de l'ANC i d'Òmnium i de l'AMI, i escoltarem què explicava sobre, tu deies, Carles, si han fet de vigilants o no, el president Mas ho explica doncs el seu punt de vista. Però, perdona, Albert, segueix. No, a mi em sembla que algunes de les coses que es van plantejar ahir són molt difícils de fer només amb dos partits polítics, i diria que molt difícils de fer només amb dos partits polítics, Òmnium i l'ANC i l'AMI. És a dir, quan es parla d'això que es diu, que això sí que entenc el que és, que el projecte polític de la independència, que per mi és això el que hi ha damunt la taula, no un procés, sinó el projecte polític de la independència, passa per construir estructures d'estat, i es van dir ahir coses molt concretes. Es va dir seguretat social, es va dir hisenda, i es va dir no aplicar la LOMCE. Això... I acció exterior, també ho va subratllar. Aleshores, això, l'aplicació pràctica d'això, és a dir, a veure, jo crec que aquí els que defensen el projecte polític de la independència han de fer una reflexió molt seriosa. És a dir, si es plantegen aquest tipus de passes endavant i la població no segueix, és a dir, això va molt bé, crear aquestes estructures d'estat va molt bé per constatar la incapacitat de l'estat de donar resposta i per alimentar la confrontació amb l'estat. Però si un dia s'aixeca el govern de la Generalitat i diu he obert la Seguretat Social Catalana i no hi va la gent... Que no hi anirà, perquè... O si un dia a la gent li dius, escolti, no aplicarem la LOMCE, i la gent li preguntarà, molt bé, i jo com tindré el títol de primària? És a dir, aquestes coses, a mi em sembla que en comptes de donar tantes voltes a aquest llenguatge críptic del procés, que a vegades semblem una mica el món Batassú, que parlaves amb ells i no entenies exactament què estava passant, doncs a mi em sembla que s'han de començar a parlar d'aquestes qüestions concretes. I aquestes qüestions concretes, sense Iniciativa o sense la CUP,
son, per mi, molt... Us dono la paraula, us dono la paraula de seguida, perquè ja podem escoltar el que ha dit el president Mas en relació al paper de l'ANC, Òmnium i de l'AMI en aquestes converses dels últims dies i la seva doncs, presència a la fotografia d'ahir. Les entitats sobiranistes, que són les tres que van venir ahir, però que no són les úniques, evidentment, no? En el Pacte Nacional del Dret a Decidir, doncs n'hi ha moltes de més d'entitats, i en el país, evidentment, n'hi ha moltíssimes més, no? Però aquestes que han tingut un protagonisme més gran, jo li diria que han ajudat. Han ajudat perquè han tingut una actitud que va més enllà de la dinàmica dels partits. I això, doncs, en moments complicats com aquests, doncs, ajuda. No poden decidir per nosaltres, això és evident, però poden ajudar a crear un determinat clima i a crear una cultura també, una cultura d'acords, no? I això no només va ser ahir, això ha sigut permanent en aquests darrers temps i, per tant, estem en aquesta situació a Catalunya, que és molt interessant, on hi ha un coprotagonisme entre les institucions i la societat civil organitzada i mobilitzada. Això està molt bé per un país. Enric. Sí, a veure, el que ha dit l'Albert, jo crec que és el que ens toca fer, és el més fonamental que passarà o que hauria d'haver passat ja fa mesos i que no hem abordat perquè estàvem discutint si la viabilitat jurídica o no de la consulta i de si ens ho deixaríem fer o no, i no hem abordat el debat de fons, que és el debat social que s'ha de produir, que és com, si la independència l'hem d'abordar, quins són els pros i els contres, i el debat seriós de què passa amb l'euro, què passa amb Europa, què passa amb la seguretat social i què passa amb Hisenda. Aquest debat jo crec que ara és el que toca fer i és el que toca, diguéssim, des del punt de vista dels partits polítics, impulsar-lo amb tota llibertat i sense que ningú se senti exclòs si algú està a favor o està en contra. Això per una banda. I després, lligant-ho amb el que deia el Carles, que efectivament en aquesta foto que no surten ni la CUP ni Iniciativa per Catalunya, configurarà a posterioritat del 27 de setembre un nou Parlament on les sumes i restes variaran segurament, perquè una cosa és la suma en relació al dret a decidir, que aglutinava segurament molta més gent que la suma de la independència. I aquí és on hi ha els dubtes, allò que diuen de si hi haurà suma, si sumaran o no sumaran. Perquè Iniciativa per Catalunya, efectivament, està dividint en aquest sentit, Unió Democràtica, alguns no hi estan, i fins i tot dins de Convergència Democràtica, alguns tampoc hi són, mentre que la CUP, òbviament, sí que hi és. Però és a dir, que aquest és un... Jo és que no sé dir de gaires més maneres que procés, diguem, perquè si Catalunya... Digue-li projecte. Si Catalunya és... És un projecte, vol fer una cosa i algú vol fer una cosa... Per fer una cosa, si som aquí i volem arribar aquí, hi ha un recorregut. Per tant, estem traçant un full de ruta, estem fent un progrés. Perdona, si no hem pogut tenir, Enric, tot aquest debat que comentaves, que és veritat, no hi ha estat aquest debat. Segurament no s'ha explicat amb el detall que caldria explicar els riscos del procés, els riscos... O els avantatges. De tots i cadascun de nosaltres i els avantatges. Només recordo que no s'ha fet, perquè no s'ha pogut i perquè estem en un estat que no permet... És que a vegades tendim a oblidar-nos molt fàcilment. Després, quan és... En aquest viatge, en aquest projecte de construir, hi ha molts esculls, n'hi ha d'interns i n'hi ha d'externs. Jo crec que hem passat un sot, que és un escull intern, que és aquesta dissociació que hi ha hagut entre Convergència, entre Esquerra, entre molta gent, aquesta perplexitat, i sabíem que hi era. Quan parlem d'això, nosaltres en diguem feblesa. Quan a Madrid l'escull és vinga, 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 i l'atac directe, en diguem fortalesa. Penso que també tenim un problema de llenguatge i que havíem de ser conscients que d'esculls en tenim d'interns i d'externs, i aquest s'havia de passar un moment o altre. I en aquest recorregut que estem fent i en aquest projecte arribarà un punt, si les coses van com han d'anar, que ningú se'n salvarà de pronunciar-se. A mi el que em sembla és que demanar a segons qui que faci sacrificis abans d'hora, és a dir, ara et vaticina, escolta'm, un dia haureu d'ingressar tal compte, la seguretat social així, i demanar que algú faci algunes accions que els poden tenir unes conseqüències no desitjables, i em sembla que no estem en aquest moment. Les querelles, en aquests moments, els ha d'assumir qui pren les decisions polítiques, que per alguna cosa... La Milagros ja escoltarem... Tot això arribarà. Perdona, Xevi, però hem de deixar que la Milagros faci la seva aportació i escoltar PSC, PP i Ciutadans. Jo, en la línia del projecte aquest, que fa un camí i un recorregut... Ja incorporarà el projecte, en Xevi, ara ja. Incorporem terminologia nova. Moltes vegades estem tan avessats a mirar cap endavant i a projectar i anticipar-nos constantment sobre el que passarà,
que no fem l'exercici de veure què hem fet en poc temps. I l'exercici és molt sorprenent. Pensem que hi haurà hagut 3 eleccions en 4 anys i que, llevat d'Esquerra Republicana, que és l'única que s'ha mantingut des del primer dia fins a l'últim, amb el seu projecte, programa, plan, com vulguem dir, d'independència, la resta sí que s'ha modificat i sí que ha variat. Pensem que Convergència i Unió va passar a les primeres eleccions, a les eleccions de fa 4 anys, demanava un pacte fiscal. A les eleccions de fa 2 anys demanava estat propi. I ara, i això sí que penso jo que és històric i que és una situació nova i diferent, és que per primera vegada es va a unes eleccions autonòmiques on 2 forces centrals del catalanisme i que ocupen un espai electoral important a Catalunya criden a la població a votar explícita i obertament el camí de la independència. La diferència encara entre els dos és com arribaran després, com han d'actuar per aconseguir-ho. Però l'objectiu sí que està, i la resta no. Per tant, des d'aquest punt de vista, ahir, per exemple, el New York Times titulava, quan deia la convocatòria d'eleccions a Catalunya, que Catalunya convoca eleccions per medir la força de la proposta de la independència. Per tant, sí que hi haurà una certa lectura, i a més a Esquerra i a Convergència faran els possibles perquè aquesta lectura hi sigui, que se tracta de medir això. Ara, totes les altres forces polítiques, precisament perquè eren 2 membres i no 4, i els altres estan fora i tenen tots aquests dubtes, emergeix el segon eix, i en aquestes eleccions inevitablement emergirà el segon eix. No només perquè les eleccions, per molt que es vulguin dir plebiscitàries, no podran ser-ho perquè es discutiran altres coses, sinó perquè el clima general a Espanya, a Europa m'atreviria a dir, però sobretot a Espanya i també a Catalunya, està fent que el mapa polític i electoral s'està desplaçant cap a aspectes socials que, per exemple, es reflexen en la cessió de Podemos a les enquestes o altres coses. Per tant... Bueno, i ara el yihadisme. I ara el yihadisme. Bueno, però aquest és un altre problema a part. No, però això serà el centre de la campanya. El yihadisme, per cert, que avui hi ha hagut una acció de la policia belga a Bèlgica contra l'estat islàmic amb un resultat de 2 persones mortes. Sí. 2 suposats terroristes. No, però crec que no... És a dir, com que anem tan accelerats i passen tantes coses i hi ha tanta confusió... Però és la primera vegada que es fan unes eleccions en aquestes condicions. I cal veure el camí que hem recorregut en 4 anys. En aquest recorregut que exemplifiques, és veritat que Convergència ha canviat radicalment, però han passat altres coses. Un 11 de setembre de fa 5 anys comparat amb un 11 de setembre d'ara, el que ha canviat també és el país. Són els partits que han canviat per tot el que està passant. No, i el país. Hi ha missatges, però, que es mantenen. Xevi Milagros, hi ha missatges que es mantenen. Per exemple, el PSC insisteix que hi ha possibilitat d'entendre's amb l'estat espanyol, insisteix en això, que hi ha fórmules per fer-ho. No passa amb aquest govern, potser amb el que surti. El senyor Iceta insisteix que hi ha fórmules per fer-ho, no diu amb qui, però diu que hi ha fórmules, segons el PSC, per entendre's amb l'estat espanyol. El que queda del PSC, vols dir, el que va quedant. Perdona? El PSC que va quedant, vols dir. El PSC, el primer secretari del PSC, del Partit Socialista de Catalunya. El Partit Popular de Catalunya, què diu Alicia Sánchez Camacho? Doncs diu que en aquestes eleccions qui ha de parlar és la Catalunya silenciosa, que sempre en parla el Partit Popular, i Ciutadans, concretament, ha dit Mas menteix, enganya i manipula. La Generalitat s'havia plantejat com a objectiu una candidatura conjunta con Esquerra Republicana para intentar dar un carácter plebiscitario a las elecciones y ha fracasado. Partits que són incapaços de governar junts ens diuen, en canvi, que seran capaços de portar a Catalunya a la independència o, en fi, al final d'aquest procés de transició nacional. Se tiene que despertar la Cataluña silenciosa, la gran mayoría de catalanes que no quiere la independencia. Lo que ayer se presentó como un éxito es un nuevo fracaso de Artur Mas. Fue un acuerdo forzado, un acuerdo falso, un acuerdo artificial. Artur Mas es el peor gobernante que tenemos y hemos tenido en Cataluña. Lo que necesitaban es que se gobernara en Cataluña como está haciendo Mariano Rajoy en toda España. Artur Mas no le salen los números y ha jugado a hacer trilerismo político, moviendo y escondiendo la pelotita. Sembla evitat una mica cursi tot aquest discurs del 27 de setembre, com si fos una gran data mundial, suposo que amb allò dels líders mundials, que també es considera Artur Mas, doncs una gran data mundial el 27 de setembre, on Artur Mas va fer un decret il·legal. El 27 de setembre, són les ganes, suposo, de votar abans. Música
paper que juguen, que poden jugar PSC, PP, Ciutadans, Enric? Home, dèiem què passa en la cúpula, diguéssim, a la capçalera de la classificació aquesta política, i hem vist què passa a la cua de la classificació, no? Aquests que lluiten pel descens. I aquí, sí, home, sí, però el Partit Socialista i el Partit Popular, segons les enquestes, si ens les hem de creure, igual que parlàvem abans de l'emergència d'altres forces polítiques, també segons les enquestes, és que van a la baixa. I emergeixen d'altres de noves, efectivament, més de moda, en el cas de... Les europees poden ser una referència, amb el que estàs dient, no? Efectivament, en el cas de Ciutadans. Per tant, això també configurarà en l'altre bloc, recordem-ho que efectivament, doncs aquestes seran unes eleccions convencionals i concorreran tota mena de llistes i aquestes també. I aquí jo crec que es dibuixarà un nou panorama en aquestes forces, diguem-ne, unionistes o de bondat espanyolista, que hi haurà un canvi d'ordre, efectivament. Hi haurà una nova ordenació en la classificació que deia abans dels partits polítics. I aquí falta Podemos, perquè amb el president Mas... Només falta, sinó que jo crec que un dels espais que té Podemos molt interessant per la formació és el que deixen els tres protagonistes que hem vist ara, perquè al final primer fixa que és un bloc que no és un bloc, és a dir, no veus, a part de les seves expectatives, no veus com sumar PP, PSC i Ciutadans, no? Per tant, és un bloc dels que ens han enfrontat al procés, no? I fixa't que jo crec que la gran expectativa que genera Podemos i que, per altra banda, espanta gent, és que és un projecte que et permet no estar en el bloc del procés de forma clara, però no està com han quedat aquests outsiders, perquè jo ara mirava els protagonistes i és veritat que no és molt rellevant, no és molt important. Fins i tot Alicia Sánchez Camacho, com que diu sempre el mateix, ja ni posa nerviós. És a dir, que ja és com un disc que va repetint això. I en canvi, jo crec que sí que hi ha una part de Catalunya, una part de catalans, que no estava ni en el procés, ni prou motivat per estar en contra amb aquests tres actors que hem vist ara, i que sí que potser en Podemos trobar un espai de dir hi ha un projecte, no? Que el projecte es pot dir, no? Doncs hi ha un projecte en el sentit que hi ha una cosa que és moderna, que està bé, que és regeneradora i que no és estar en contra, perquè també el que ha passat, jo crec, i crec que és una habilitat del projecte sobiranista, que ha estat que si estàs en contra, el anar dient no és gaire sexy per captar vots, no? És a dir, que probablement són tres partits que han anat baixant, i com deia abans que es donarí, els vots del PP estan anant a Ciutadans, en les enquestes almenys, per tant, és una petita quota que es reparteixen ells tres i que per mi sí que ara és poc rellevant, sobretot un cop apareix aquesta expectativa de Podem, que no sabem ben bé encara quina expectativa és, però que gairebé no existint, no tenint encara candidats clars, hi ha... tapa aquests tres protagonistes. No, perdona. Amb aquest costat de la taula, l'Enric, una aportació, anem a aquest costat de la taula, encara tenim temps avui. I justament també passa el que deia la Mila, que no han sabut capitalitzar l'altre eix. O sigui, no estan a favor, diguéssim, del projecte sobiranista, podien haver-se instal·lat en l'altre eix social, però tampoc són creïbles aquí, i és on Podem els hi ha fet el forat. Sí, jo crec que, a veure, aquí ara s'ajunten diferents dinàmiques, i una de les que es ve coent des de fa temps és una dinàmica de canvi, que no s'ha materialitzat massa i que a Catalunya s'ha materialitzat probablement més perquè tenia justament la bandera del procés, la bandera de la independència, perquè era una manera contestatària de posar en qüestió el sistema que hi havia. Llavors, això ara s'ha estès a la resta d'Espanya i aquí a Catalunya també. Com diu la Marina Subirats, l'independentisme era l'utopia disponible per molts joves, per molta gent, era una manera de canviar les coses. Inclús alguns, una mica romànticament, pensaven una oportunitat de fer un país nou, de vell nou, des del principi de vell antuvi, i aquí podem fer la idea de país que cadascú vol. Que segurament la idea de país que tenen els joves que voten Esquerra Republicana i els, diríem, els càrrecs que han estat tenint diferents responsabilitats ara a un lloc i ara a un altre, que s'han repartit el poder durant els últims anys i que són de Convergència, tenen poc en comú aquests dos països. I, per tant, aquí hi haurà una divisòria. Què passa? Que en aquestes eleccions emergirà aquesta sensació de canvi. I des del meu punt de vista, qui ha caigut en una trampa, que ja veurem quines conseqüències té, és Esquerra Republicana. Perquè des del punt de vista de la independència, el seu perfil està molt clar,
però corre el risc de que la vessant social, la vessant de model de país, de model de relacions, etc., ara quedi molt assimilada a Convergència, és a dir, als que han governat i als que han estat al poder. Caldrà veure quina dinàmica pesa més al final, si la dinàmica de canvi... Jo percebo en les enquestes molta voluntat d'esbandir, d'esbandir els que han governat, perquè la gent està decebuda de com ho han fet, de la banca d'eficàcia, de la corrupció, de tot. I volen bandejar els que han estat manant. Però clar, llavors Esquerra Republicana, que ha manat poc, per entendre's, i que era un partit alternatiu, clar, ara... Com queda el seu perfil? L'Albert anava dient que no. No sé si es referia a estar d'acord. I tancarem amb en Xavi. No, jo amb una part del que diu la Mila... Plantejo més dubtes que certeses, eh? No, amb una part del que diu la Mila estic d'acord. Jo crec que hi ha una dinàmica política en aquests moments que és immobilisme i ruptura. Exactament. I l'independentisme a Catalunya... Era ruptura. Bueno, tu dius era, jo crec que no s'ha esfumat, vull dir, continua aquí. I crec que, d'alguna manera, la part per aquest projecte polític de positiu que té el que va passar ahir és que aquest projecte de ruptura es manté i té un escenari de futur. Aleshores, jo penso que és veritat que ara entra en la dinàmica un nou element, que és Podemos, però que aquesta dinàmica ara resulta que té un examen anterior a les eleccions catalanes, que són les eleccions municipals i autonòmiques. Aleshores, Podem, que fins a aquests moments és una força virginal, haurà de demostrar si, amb la força que li doni la gent amb els vots, és capaç d'impulsar processos de ruptura, per exemple, a València, o per exemple, a Madrid, o per exemple, a l'Ajuntament de Barcelona. I aquí hi ha gent que ja ho ha fet, que jo crec que són més sòlids políticament, i que no els hi ha anat malament. És a dir, la CUP ha fet aquest procés. És a dir, la CUP, jo crec que ha trobat, i per això les enquestes li van bé, ha trobat la justa distància entre empènyer i participar en la part de ruptura que té el projecte independentista, i en canvi, i per això el senyor Iglesias fa un exercici de la política més vella i més antiga i més que es posa, quan ataca el David Fernández, exactament igual com el Guerra atacava a... Per abraçar-se a Artur Mas. Per abraçar-se a Artur Mas. Hem d'acabar, ja ha passat aquesta hora, molt ràpidament. Quan hem començat, ja són les 11:02, portem 62 minuts de programa, el 23-24, analitzant aquesta entrevista del president Mas, la situació política, aquest projecte polític, fent honor a les paraules d'Albert Sáez, projecte polític a Catalunya cap a la independència, que s'ha posat damunt...